Ben jugat. Capítol 4. I la iaia? Que ha arribat el gran moment! La pantalla final. La iaia té crispetes? Deuen ser de quan jo era petita. Ostres, doncs sí, deuen estar més caducades que la gala drag queen. Què veieu, que estaven una mica estovades? Per cert, la vieja està fent uns croissants que fan una olor que flipes. Que la vieja té un nom. Vale. Ara pizzas? Ens passem el dia menjant. He trucat jo. Per avançar cal benzina. I no són unes pizzas qualsevol, són les pizzas del Red Bar 24 hores. 12 cuines del món i delivery, 24 hores. Doncs moltes gràcies, xato, Mira, aviam, espera, aquí. Et pots fer el canvi que paga la vieja que té nom. Per cert, a la bossa teniu beguda que entra en l'oferta del dia. Oh, ostres, quin detall! No calia, home, no calia. Manu, Déu. Anem per feina. El carnaval comença d'aquí una setmana i encara no hem solucionat el problema amb la reina. Va, Pere! Epa! Abans de passar a la pantalla final, us he d'explicar la nova tecnologia que hem aplicat per desenvolupar la part final del videojoc. Es tracta d'una tecnologia sense precedents, inaudita, el Nova Mas. He jugat amb la deformació de la geometria espai-temps, posant en entredit el principi d'equivalència, de manera que tots els observadors que estiguin jugant al videojoc en el camp gravitatori de la Terra seran puntualment indistingibles des del sistema de referència no inercial accelerat, que en aquest cas serà el propi videojoc. Això provocarà el que jo anomeno com efecte de les bessones del carrer Sant Sebastià. Afecta bessones del carrer Sant Sebastià? Sí, el jugador serà incapaç de distingir-ho. Ell pensarà que és dins el videojoc, com si les decisions les prengués ell mateix i no fos un joystick. Però la realitat serà que no. Ell continuarà assegut al sofà de casa seva. En principi, vaja. Doncs no t'està entès, procedeixo. Tiro la demo de la pantalla final i a volar! Nens, he sentit berenar. Us porto els croissants. Iaia? És evident que es tracta d'un error, però vull remarcar que en efectes jurídics el dret sancionador pot excloure o atenuar la culpabilitat de l'acusat i amb això la responsabilitat. Calla ja! Torna a la iaia ara mateix! La que acabes de liar, loco. Si és que ho sabia, si és que us ho vaig dir, és que mai més us penso fer cas. Passo, t'ho passo de vosaltres. Tu. Espera, que això és brutal. Que podem entrar nosaltres al videojoc i passar-nos a nosaltres mateixes. Però què dius tu ara? I la iaia? Uau. Imagina't recuperar Sitges de les coses del mal. Vale, però i la iaia? Que no, que us heu tornat completament bojos. Ara, que si s'ha de fer jo em demano la segona pantalla, Tia, és la meva puta iaia, que no hi és, que us heu carregat! Paula, tranquil·la, està tot controlat, calma. Entrem nosaltres al videojoc, ens el passem, la trobem a alguna banda i la traiem. Tu, mireu la pantalla.